La carn més fresca, la millor xarcuteria i formatgeria, les nostres especialitats artesanals, la nostra cuina catalana. Encara no ens coneixes? Som els de tota la vida. Can Saladeries Carner. Veniu i descobriu la nova botiga de Pardinyes, on a més del mostrador tradicional, també disposem d'autoservei amb tots els millors productes. Si vols menjar bé, vine a Can Saladeries Carner, on la qualitat és lo primer.